Massa. Mire, he vist en alguns mitjans de comunicació que el decret de plurilingüisme s'ha modificat per agradar al govern central, però també he vist en altres llocs que no s'ha canviat. Entonces, em podria dir finalment si s'ha modificat o no? Vale. Moltes gràcies. <laughs> Clar que sí. No, no s'ha modificat absolutament res. De fet, eh, tots els dubtes que tenia el Ministeri estaven resolts en el propi decret. L'únic que hem fet és explicar-los eh, com l'anem a aplicar i quin és el funcionament del decret. No, no hi ha ningú canvi en el decret i ja està en plena vigència i el Ministeri va acceptar el que nosaltres vam dir, cosa que no feia el Partit Popular de sí i que s'ha quedat en una posició un poc eh, difícil, no? perquè el govern de Madrid ens accepta el decret i en canvi ells eh, segueixen dient que a saber quines maldats hem fet en aquest decret. Bueno, esta pregunta sobre plurilingüismo va a agotar este tema que fue el tema estrella de su anterior sí. comparecencia. Sin embargo, hoy tenemos muchas preguntas sobre las votaciones que un lugar para la jornada continua. Vamos con la primera de ellas. Buen día, señor Marsá. Si el nuestro colegio en votar ya no a la modificación de la jornada, si a Dere y sí, no nos tornarían a preguntar en tres años la misma pregunta. Per què els nostres profes volen tornar a preguntar-nos aquesta mateixa pregunta l'any vinent? No hauríem d'esperar també tres anys més? Per favor, tinguin en consideració, ja hem decidit el que volem, no volem tornar a votar. Mm -hmm. Gràcies. Bé, gràcies també a, a l'Oient que fa la, la pregunta. El cert és que és una de les qüestions que, que hem de revisar ara en, en l'ordre i és cert que eh, no acabem de veure que, que siga el més coherent, no? I, I en base precisament al que la gent ens ha dit, mirarem, mirarem de revisar-la en aquest sentit, avaluar com ha funcionat. No té molt de sentit, té raó, no té molt de sentit que pugues votar eh, en funció de, de com queda. Si pots votar cada any, t'hagis d'esperar 3 anys. Per tant, eh, això és una de les modificacions que probablement sí que farem i que, i que estem treballant Ahora ve, primero de acabar de analizar como todo el proceso y una vez analizado el proceso, que de momento veíamos que sí que ha funciona en normalidad y si es chico de tres millones que se han de introducir al orden, les introduciré. Y esta es una de ellas de las cuales estén planteándonos introducirla. parece razonable. Sí, sí, parece razonable y de fet es una de las cuestiones que está en Peganlioltes para modificar. Otra pregunta que tiene que ver con ese proceso. Hola, tras el proceso electoral sobre jornada continua llevado a cabo en el colegio público Platerillo de Aldaya, considero que se ha cometido una injusticia amparándose a la legalidad vigente, puesto que 111 votos en contra de la propuesta y 189 personas que no se han molestado en emitir su voto han prevalecido sobre los 350 a favor, 53,51% del total del censo. Frente a lo sucedido, considero que se debería tener en cuenta para el porcentaje solo los votos emitidos y no la totalidad del censo, dado el poco entusiasmo de padres y madres a la hora de ir a votar y porque tal y como ha sucedido en este caso, acaba imponiéndose el criterio de la minoría y el pasotismo frente a la implicación y preocupación de otros. Gracias. Habia varias preguntes en torno a estos porcentajes. Sí, el el cert és es que nosaltres hem de plantejar la cuestión que implica, ¿no? Nosaltres vam a dir que la jornada con la jornada continua, el canvi de jornada, la jornada escolar, havia de ser un debat social, perquè eh, si fora un debat pedagògic, si fora un debat de què és millor per als xiquetes i xiquetes, per a que aprenguen millor, habrem pres la decisió nosaltres, perquè això és la nostra responsabilitat. Eh, l'administració educativa ha de fer allò millor per als alumnes. Si hi haguera una una claríssima vinculació als resultats respecte a la jornada vegada haguem sigut nosaltres els que haguem decidit. Com que això no és així, com que els, els estudis que ja no demostren que siga millor o pitjor significativament un tipus de jornada o una altra, eh, la qüestió és una qüestió més social que no pedagògica. I, per tant, aquesta qüestió social l'ha de decidir el conjunt de la comunitat educativa. Per a fer un canvi eh, en, una, en un horari implica molt més que no només el que passa dins de l'aula, implica eh, l'organització de les famílies, eh, la qüestió de la relació laboral, la conciliació. Per això volíem que la majoria fos una majoria qualificada i que fos una participació alta, una participació del 55% del cens, perquè pensem que aquest tipus de canvis afecten al conjunt de les famílies, i com que afecten al conjunt de les famílies, havia de ser uh, participada de forma massiva, i això implica que més de la meitat, és a dir, el 55% dels dret, de les persones en dreta a vot que emitiren el seu vot, i a partir d'ahir, eh, mirar el, les majories que es produïen. Per això vam, vam introduir aquesta eh, eixa, eixa clàusula per tal de que fos realment una, una clàusula que, significarà el màxim consens possible, la màxima participació. Si no ha eixit així, és perquè alguna qüestió no s'ha fomentat suficient en el debat i pensem que és una qüestió el suficientment rellevant com per a que ha d'estar decidida de forma massiva pel conjunt de la comunitat educativa. Per això és el percentatge del 55% que pensem que és necessari, perquè és una qüestió que afectarà també a aquestes persones que al millor no han anat a votar perquè no ho tenien clar eh, o per, per les raons que siguen. Per això nosaltres que pensem és que s'ha d'incentivar que es vote i s'ha de participar i la decisió estar presa de forma el màxim eh, consensuada possible, I això implica un mínim de participació, si no, eh, pensem que no està presa la decisió en el suficient consens, no? Más sobre el mismo tema. Hola, bon dia. Eh Vicent, mira, la meva pregunta era referent al tema de les eleccions de la jornada contínua. Sí. Eh, és una qüestió respecte a si no penses que les les, les escoles o, o algunes escoles de forma voluntària deurien explicar i aclarar en els casos en els que els resultats han sigut tan ajustats i en el que han hagut certes circumstàncies un poc, no, no vol dir jo, un poc estranyes, sinó de, forma voluntària no deuen explicar i aclarir aquests fets, sobretot mm -hmm. referent al tema de, de, de la validesa o no d'uns determinats vots, inclús a, al tema d'electors de que varen votar, eh, eh, varen votar sense, estar, sense figurar en el sens oficial. Vale, sí, gràcies. per suposat, eh? Si hi ha qualsevol indici de que no hagi funcionat com toca, ara estem en el procés d'al·legacions. Dir que, de moment, molt massivament, és, majoritàriament no ha hagut incidències, però en aquells casos, com el que estava comentant aquest oient, i diu que té indicis de que potser ser algú ha votat i no, no podia haver votat, és evident que és el període de delegacions, anem a revisar-les, totes les que ens arriben eh, de forma eh, formal, és a dir, administrativament eh, formal, eh, les resoldrem i, per tant, que no tinguem cap dubte que si en algun lloc no s'ha fet la votació com tocava, eh, que fins ara no ens ha arribat eh, ningú indici de, eh, comprovat de que això sí que hagi sigut 代谢。 en el procés d'al·legacions, que és ara, aquestes setmanes, el revisarem i si fa falta eh, invalidar el procés o tornar a votar, ho farem. Eh, per tant, nosaltres anem a donar tota la seguretat jurídica i tota la tranquil·litat en els processos. Si ja ha passat alguna qüestió d'aquestes, es revisarà i es farà efectiu la solució. Donar tranquil·litat a les famílies. La immensa majoria dels processos han funcionat bé, no hi ha hagut cap tipus de problema. Són 215 escoles les que han dit que sí i 110 les que han dit que no, al canvi de jornada, eh, que s'afegixen d'aquestes 215 a les que ja es van fer l'any passat, i per tant, en total, en tot el territori valencià són 522 centres els que han canviat de jornada. La resta continuen igual, és a dir, un 38% ha canviat de jornada. L'altre percentatge, que és molt més majoritari, no ha canviat Bé, pas a pas, i en tota la seguretat i tranquil·litat del món. És un debat, com dèiem, social, que s'ha de prendre en diàleg, en consens, en tranquil·litat, en votacions i acceptant els resultats, i tan senzill com això. Seguim amb l'horari escolar. Bon dia, Vicent. Eh, soc una mare d'alumna de primària. Eh, volia fer una qüestió respecte al procés que hem tingut la setmana passada per a l'elecció de jornada escolar. Eh, he vist a premsa que hi ha hagut queixes pel tractament del vot en diferit. Ens pots aclarir en què ha consistit en què han consistit aquestes queixes mm -hmm. i quina era la fórmula eh, per al vot en diferit. Moltes gràcies. Clar, clar que sí, el vot diferit té sentit eh, per a aquelles persones que no poden votar el dia de la votació. És com quan fem el vot per correu, no? I, per tant, estava molt clar en l'ordre eh, que el vot diferit eh, només funcionava fins al dia abans de la votació eh, no es podia portar vot diferit el mateix dia de la votació, perquè si no eh, si és aquest dia, haver votat el dia que tocava. Això es posava en, el mateix, en la mateixa ordre i, per tant, eh, només ha hagut alguna queixa d'algun centre que diuen que millor algú ha votat en vot diferit el mateix dia, és un dels centres que anem a revisar. Eh, per tant, no, no ha hagut més problemàtica que això i estava en la mateixa ordre. Molt senzill, si un no podia anar a votar, podia eh, fer el seu vot abans i deixar-lo en diferit i, i, si no, votar el mateix dia, que és com ha votat la immensa majoria de, de pares i mares. Oye, consejero, vamos a cambiar de tercio, porque seguro que le apetece hablar de los presupuestos generales del Estado, que sobre eso versa la siguiente pregunta. Vale. Buen día, consejero. La semana pasada se van a los presupuestos generales del Estado y la comunidad valenciana y es parada. ¿Cómo a afectar a la educación valenciana? Bé, és, el cert és que és una demostració més de la discriminació que patim els valencians i les valencianes els pressupostos de l'Estat any rere any. Eh, pel que fa a infraestructures, pel que fa a inversions, però també pel que fa al finançament, eh? les, dos, les dos qüestions, tant pel que fa pel pressupost com pel finançament. Eh, nosaltres el que diem és que el que evidencia això és que hi ha unes, unes altres prioritats en el govern del Botànic, mentre el govern de Madrid en els seus pressupostos el que fa és seguir discriminant els valencians i les valencianes, invertint menys que en la mitjana. I menys encara, quan som un territori eh, pobre respecte a, a la mitjana estatal, eh, les diferències per persona són absolutament intolerables. En canvi, nosaltres seguim augmentant i seguim invertint més en educació. Per tant, eh, queda clar que és molt diferent que governen uns partits a que governen uns altres, perquè les prioritats canvien. Estem eh, augmentant eh, els pressupostos en educació moltíssim des que hem arribat, també en cultura, eh, i, en canvi, el govern de Madrid continua retallant, continua discriminant els valencians i les valencianes. Només una dada, eh, si tinguérem el finançament eh, simplement en la mitjana, la nostra conselleria tindria més de 300 milions d'euros més cada any. Cada any això implica, per exemple, que podríem construir tots els centres educatius que ens han falta en tan sols un any. És a dir, que podríem tindre el pressupost suficient per acabar en els barracons en tan sols un any. Eh, I, en canvi, com que no tenim eixe finançament just, no tenim ni la mitjana, que és el que, ni, el, ni el finançament en la mitjana, el que hem de fer és arromangar-nos dia a dia per a donar aquestes prioritats. I ho estem fent, i ho estem aconseguint, a pesar de que ens ho feien des de Madrid. Per tant, hem de dir prou, eh, hem de, hem de plantar-nos com a valencians i valencianes i dir que volem un tracte just. Simplement un tracte just, que és el que deuríem rebre eh, com a valencians i valencianes. No? En això estem d'acord. Ja jo entenc precisament eh, piden la construcció de centres. Mm -hmm. Bon dia, conseller. Sóc Hortense cride del Col·legi Tomàs de Villarroya de València i la pregunta és la que portem fem-nos fa més de deu anys. Per quan la construcció de l'Institut Nou patraix i en cas de que siga imminent, eh, per a quin curs podríem comptar amb ella. Són molts els oients que han fet una pregunta parecida sobre la construcció d'aquest nou institut. Sí, és, és un dels centres que està previst en el, en el llistat d'infraestructures educatives. Eh, com estava explicant abans, si tinguérem el finançament que necessitem, eh, els valencians i les valencianes, podríem eh, fer uns calendaris molt més curts. El cert és que no tenim aquests recursos i ho hem d'adaptar a les necessitats eh, que n'hi ha i els recursos que tenim. És un dels centres que està prioritzat, està en el, en el llistat d'infraestructures i està en, pro, procés eh, la seva construcció, és a dir, sabeu que hi ha tràmits administratius, primer, evidentment, s'han de fer el projecte, després s'ha de treure la licitació, després s'ha d'adjudicar l'obra, però és un dels, un dels instituts eh, que està en marxa, el, el procés de planificació està penjat en la pròpia pàgina web, es pot mirar, eh, més enllà d'uns retrasos puntuals que puguen haver per la tramitació administrativa, és un dels instituts que anem a fer, i per tant, han d'estar tranquils en què es faran. Nosaltres ho hem dit moltes vegades, eh, en tan sols eh, any i mig, no arribem a dos anys, tenim més de 30 centres o acabats o en construcció. El, els últims anys del Partit Popular en, cinc, en, en un any es construïen cinc centres eh, si mireu la diferència és que en, no arriba a dos anys en portem més de 30 quan el Partit Popular seguint la seva línia no n'hagués fet ni 10 estem més que triplicant l'esforç eh, en infraestructures educatives i, evidentment, això no ho solucionarà d'avui per a demà totes les necessitats que n'hi han. Però sí que ens hem posat a la feina i s'està avançant, planificant, per exemple, en un institut a la ciutat de València que fa tants anys que fa, eh, que fa falta i que no s'havia fet pràcticament res eh, fins que vam arribar a nosaltres. Dos preguntes a continuació sobre eh, educadors i nens amb necessitats educatives especials. Senyor Marsà, per què els educadors d'educació de especial treballant amb xiquets uh -huh. directament, ensenyant autonomia personal i social. Se'ns considera personal no educatiu uh -huh. i estem exclosos de claustres en condicions laborals tan diferents, per supost molt pitjors. Gràcies. És, és una qüestió que hem comentat en més d'una ocasió. Nosaltres pensem eh, que el personal educatiu complementari, és a dir, aquells que també estan en els centres educatius però que no depenen d'educació, eh, seria eh, millor que depengueren de nosaltres. Eh? I, per tant, de moment depenen de la Conselleria d'Administració de, de, Justícia, la Conselleria de Funció Pública, eh, perquè són un personal eh, que no entra pel mateix procediment que la resta de mestres, professors, que entren pel per per el procediment que entren en, en el sistema docent, eh, formen part de l'administració general, per dir-ho d'alguna manera, i és una qüestió administrativa que nosaltres volem revertir. Ens agradaria que depengueren directament de nosaltres per a poder-ho gestionar millor. Eh, ara bé, hem de saber, i ahí és on està la qüestió, eh, és un treball indispensable, però és un treball que és diferent del treball dels mestres i professors perquè tenen una formació diferent i per tant han de tindre unes funcions diferents eh, això no vol dir que siguin unes funcions eh, que no estiguen d'acord a les necessitats dels xiquets, per tant el que nosaltres diem és que són necessaris tenen unes funcions diferents perquè si no serien la mateixa categoria professional eh, i ens agradaria que depengueren de nosaltres i en aquest sentit estem treballant ens estem reunint en els mateixos representants tant d'educadors com de físios com de tot el, el, personal que no és directament eh, personal adscrit a la nostra nostra conselleria, però que treballa dins de nostres, dels nostres centres per a millorar les seues condicions de treball i, sobretot, per a millorar allò que fem en nostres xiquetes i xiquetes entre totes i tots, que és, el, al final, el que volem, el que volem tots, no? Pues de esos niños con necesidades educativas especiales, eh, seguimos. La ley contempla la escolarización de niños con necesidades educativas especiales en el sistema educativo, pero a la hora de la verdad, por mi propia experiencia, esta integración está fallando, porque los que ponen las leyes luego no invierten en profesores de apoyo dentro del aula o en poner las medidas y recursos adecuados para atender sus necesidades. Las ayudas en los coles son cada vez más reducidas y los profesores, en la mayoría de los casos, no están preparados para atender las necesidades educativas especiales. ¿Qué me medidas van a tomar para que la integración e inclusión se cumplan realmente los coles? Molt bé, és una, és una pregunta molt interessant perquè és un, precisament una de les qüestions que més estem treballant. És cert que fins ara no ha funcionat el suficientment bé. Eh, nosaltres som de la, del posicionament, i així ho diuen la majoria d'experts, que eh, quantes més hores passen els nostres alumnes, aquells que tenen necessitats educatives especials, en les classes ordinàries, eh, en la resta de companys i companyes, més educació inclusiva, major benefici n'hi haurà també per a ells i elles, i també major benefici per al conjunt dels alumnes perquè aprenen també eh, tenint companys i companys amb necessitats educatives eh, especials en el seu centre educatiu per a fer això necessitem una inversió molt gran en, en, en professorat eh, preparat que l'estem fent i en aules específiques que estan dins dels centres ordinaris eh, ho hem fet per exemple, hem passat de 56 a 86 aules eh, d'atenció eh, d'aules CIL que són les de comunicació i llenguatge que estan en els centres ordinaris per a les quals estan unes hores els xiquets en les ciutats educatives especials, unes hores treballant de forma específica en els seus eh, professionals i després s'integren a les aules eh, ordinàries. Creiem que això és el camí, la integració i la inclusió en el sistema i per això estem treballant en un nou decret d'educació inclusiva. Estem a punt d'enviar-lo al Consell Jurídic per tant es publicarà en breu. Anem a redistribuir eh, eh, tot el treball que fem els diferents professionals perquè tinga, eh, tinga més impacte. Mm, com dèiem, tot no ho canviarem d'avui per a demà, però sí que anem en aquesta línia, precisament la de que siga una educació inclusiva que és beneficiós per a totes i tots, no només per als xiquets que tenen necessitats educatives especials, per al conjunt, perquè és la realitat de la societat que vivim i perquè totes i tots aprenem tenint els xiquets eh, en normalitat dins de l'aula. I això és el que volem treballar. També hem de fer un gran treball en les pròpies famílies. Eh? I sé que això serà complicat. Eh, moltes vegades les famílies pensen que és millor, algunes famílies amb xiquets amb aquestes necessitats, pensen que és millor eh, atendre els a casa o atendre's de forma diferenciada i els hem de dir que no, que és millor que estiguen els àvoles, és millor que estiguen els altres alumnes i és bo eh, que intentem entre totes i tots posar els recursos. Ho estem fent, hem augmentat les aules CIL, per exemple, hem augmentat els recursos que donem, per exemple, per a materials específics, Enguany, en guany el pressupost hem, hem pujat moltíssimes materials específics per a, per a xiquets en aquestes necessitats i ara en el decret d'inclusiva el que farem serà canviar el sistema per a apropar-lo a aquestes necessitats i fer que de veritat l'escola siga més inclusiva. Que els nens de petits aprendan a convivir todos con todos vamos con más preguntas hola soy guillén y estoy estudiando en cuarto del cremona masa mm. quiero que nos digas cuándo bueno. vas a empezar a construir el colegio de ladrillos porque me voy a ir a la eso y seguiremos en los barracones. Gracias. Por cierto, ha llamado este niño y yo creo que todos los padres del Cremona. ¿eh? <laughs> normal, es normal que, que criden y normal que estiguen que siempre estiguen damunt del tema, igual que altres centres educatius, és Es necesario que el construís, que ho vam dir, i es construirà el centre. El procés està iniciat. Des de que vam arribar nosaltres ho hem agilitzat tot. Eh, les empreses ja s'han presentat? Per tant, el procés de licitació està obert, s'han presentat empreses, ara el que queda és, com ha de fer qualsevol procés administratiu, que el tribunal eh, es, eh, es junte, bareme i adjudica una empresa. Per tant, el procés administratiu és el que és. Ja m'agradaria a mi poder-lo fer més ràpid en les mateixes condicions de seguretat jurídica, eh, però són les que són. Per tant, s'adjudicarà a, a l'empresa i començaran les obres. Esperem, eh, desitgem i estem treballant per a que siga quan abans millor i que Guillem estiga tranquil perquè sí que n'hi haurà cremona en, en rajoles i sí que n'hi haurà cremona en, en una construcció eh, com toca I, i serà gràcies al treball i l'esforç de les famílies que han lluitat durant tant de temps i aquells que estem intentant que vagi el més ràpid possible, eh, però els processos són els processos. Eh, hem de recordar que està obert que s'han presentat empreses, per tant, falta que es eh, decidisca eh, quina és l'empresa que s'adjudica, ho han de fer els tècnics, i només estiga això fet, començaran les obres. Vamos con una pregunta que tiene que ver con la enseñanza de la lengua. Bon dia. Contínuament als nostres centres arriben alumnes nouvinguts que no tenen cap coneixement del valencià. També arriben a alumnes que han estudiat en altres sistemes educatius i que tenen un escàs coneixement del valencià o alumnes de diverses comarques amb més o menys coneixements del valencià. Eh, nosaltres i molts centres educatius tenim reforçaments o repassos que ajuden a tots aquests tipus d'alumnes amb mínims coneixements del valencià a anar millorant en el seu aprenentatge. Ara estem molt preocupats perquè hem escoltat que van eliminar-se aquests reforçaments que ajuden els alumnes a millorar el seu coneixement lingüístic. És cert? Ens agradaria saber-ho. Moltes gràcies doncs no no tenim previst de eh? reduir els desoblaments, les ajudes, els eh, els programes de millora, tot el contrari, de fet, el que hem fet és és eh, facilitar el seu funcionament, el que volem és que tots els programes que tenen els diferents centres, cada centre educatiu té molts programes, programes de compensatòria, programes de millora, programes específics d'atenció a l'alumnat no vingut. El que volem és que el conjunt de recursos que destinem, bé siguen hores de professorat, bé siguen recursos econòmics, siguen els propis centres els que els gestionen. I, per tant, el que estem demanant los és que ho facin d'una forma més senzilla, més integrada, i que diguin, estos són els projectes que tenim i la necessitat d'hores, i després que ells els puguen distribuir, que siguen els propis centres que distribuïsquen les hores que necessiten per a un millor funcionament i el que volem precisament és que això millore l'atenció que fem als nostres xiquets i xiquetes. Per dir-ho clar i ras, que no siga una única persona la que ha de fer ells hores per a fer valencià, sinó que siga les hores extra que té el conjunt del centre les que distribuïsca l'equip directiu per adaptar-se millor a la realitat. Igual que farem en el nou decret de currículum, que el que anem a fer és, en lloc de dir les hores que ha de fer de cada matèria, de cada assignatura, i que estiguen constrenyits els mestres i professors a dir 4 hores o 5 hores de matemàtiques cada, cada setmana, que siguen els centres que decidisquen una quantitat d'hores que poden determinar en projectes transversals en assignatures determinades, pregnats amb major autonomia que s'adapten millor a, la, a les necessitats dels centres, perquè confiem en els nostres professorats, confiem en els nostres docents i volem eh, que realment puguen eh puguen fer tot allò que saben fer i que tinguin major impacte. Per això, eh els anem a donar molt, moltíssima més autonomia perquè ells mateixos puguen distribuir aquests seus recursos. Al igual que con el Cremona, con el 103 també ha habido molts missatges a les redes socials i en els missatges de WhatsApp. Mi pregunta va de números. El cole de mi hija, el 103, se había afectado las matrículas por el desconocimiento de un número de cuatro cifras. ¿Para qué año es la licitación del 103? Gracias. Gràcies per enguany eh, i, i per això contestem tan, tan ràpid i tan contundent perquè després de tants anys en què no s'havia fet absolutament res, des que hem arribat nosaltres, no només hem començat el, el, tot el procés de licitació sinó que ara mateix estem a punt de publicar aquest procés de licitació i per tant en breu les empreses podran començar a presentar-se i això implica que tot el procés, igual que parlàvem abans del Cremona les empreses es podran presentar, en el Cremona ja s'han presentat, en els centres es podran començar a presentar en breu i així començarà el calendari de construcción del centro. También la gente se empieza a preocupar ya por los conciertos. Hola, mi pregunta es ¿cuándo sabré si el instituto al que quiere ir mi hija el curso que viene seguirá siendo concertado o no? Gracias. És, eh, ho hem dit en moltes ocasions, han d'estar tranquils i tranquil·les eh, abans del procés de matrícula. I, per tant, quan un vaig al procés d'admissió, que en serà del 22 al 29 de maig, eh, majoritàriament, eh, en aquest procés, abans del 22 de maig, per, per a que tot el món, abans de fer l'admissió, eh, tinga clar si el centre és concertat, si no és concertat, quantes unitats concertades té, en quin nivell de plurilingüisme està, quins projectes educatius de qualitat està fent, de compensatòria, és a dir, que un pugat escollir el centre, que és el que volem, que les famílies Pueden escoger el centro Con toda la información Y ese proceso estará tancat Antes del proceso de matrícula Bueno, nos queda tiempo Para alguna pregunta más Más concreta Pero no por ello Menos interesante Soy estudiante de animación 3D Y videojuegos ¿Por qué los profesores Que imparten la materia No han hecho jamás Una animación y un videojuego? ¿Por qué no tuvimos Hasta febrero los ordenadores? Molt bé, l'última de per què no van tindre fins a febrer és perquè eh, el tràmit de la licitació no va arribar a temps i, i això és una de les qüestions que hem de millorar i és una autocrítica que fem. Eh, no podem eh, autoritzar centres, eh, noves formacions de formació professional fins que no estiga la licitació de l'equipament feta. Eh, això és una de les qüestions que hem de millorar i ja l'estem millorant per tal de que tinguin l'equipació que, que, que els pertoca I, i una reflexió molt senzilla. Els millors entrenadors eh, de futbol eh, no han guanyat tots la Champions. Eh? o no tots han jugat en equips de Champions han sigut entrenadors però i bons entrenadors que fer I, i fan i cursos i tenen el títol sí, per bueno. tant, tenen el títol, són bons entrenadors i entrenen igual passen els professors els professors no tenen per què haver sigut, eh, ha guanyat un concurs eh, haver-se inventat un gran videojoc però han de saber ensenyar a fer videojocs igual que un entrenador ha de saber entrenar eh, no jugar, no? i per tant en sentit, estan preparats, són bons professionals si no, no estarien en el lloc que estan i van a donar la formació que pertoca No hablemos de fútbol, mejor que no. Vamos, <laughs> sí vamos a seguir hablando de educación. Buenas tardes. Trabajo en un Instituto de Formación Profesional concertado, imparto del ciclo formativo de Educación Infantil y querría eh, conocer más de cerca la noticia sobre esa primera aula eh, multisensorial eh, que se va a llevar a cabo aquí, pues, en qué elementos eh, van a consistir. En fin, ampliar un poquito más la información. Gracias. bien, entonces es precisamente una visita que vais a ir a un centro de Buñol en el que ha estado un de los ejemplos de que día siempre, ¿no? Es i professors eh, eh, són eh, persones que s'estimen molt la seva feina, que treballen molt bé, majoritàriament, la immensa majoria, i gràcies a un equip implicat de, de, del centre de, de Bunyol, eh, ells mateixos van estar formants en noves pedagogies, van veure que tenien una, una oportunitat d'intentar que una aula multisensorial, que és un espai en el que l'aprenentatge està lligat al moviment, en el que no només aprenen o estan tancats de forma estàtica, sinó que en, en, en moviment en diferents espais, en, en uns columpios que n'hi han posats perquè que ho a acompassar la dinàmica del moviment, la dinàmica de l'aprenentatge, que es treballa millor la psicomotricitat, qüestions i tècniques que normalment es treballen en l'educació especial, però que es poden aplicar al conjunt de l'alumnat, com dèiem abans, que és beneficiós per a tots, i que enguany hem, hem aconseguit finançar amb 4.500 euros via els projectes d'innovació educativa, es va presentar aquest projecte i estan fent-ho en Bunyó. La realitat és que funciona molt bé, és molt interessant i és una, és, és una gran aposta que han fet el propi professorat del centre en renovació i innovació pedagògica. I és el que nosaltres diem. L'educació, l'educació pública, l'educació sostinguda en fons públics, és garantia de qualitat. I hem de fer visibilitzar tots aquests projectes que n'hi ha preciosos arreu del territori i que, com a exemple, és taula multisensorial de Bunyol. Bueno, la verdad es que han sido casi 30 minutos muy intensos, ha sido un auténtico bombardeo y le agradecemos eh, la agilidad con que ha ido respondiendo a todas las preguntas. Conseller. Gracias a vosotros, ya sabéis que a mí me agrada contestar directo. Y, por supuesto, gracias a todas las personas que han enviado tantísimas eh, preguntas. Todas es imposible que quepan en este tiempo, pero hemos intentado bueno, pues tenerlas más representativas de los temas que importan eh, a, a mayor cantidad de gente. Así que en breve le volveremos a, a solicitar para que venga a someterse a las preguntas de nuestros oyentes. Juan Buigeu, encantado. Consejero, muchas gracias. Gracias, gracias. consejero. Que vaya a ver, Deu.